Porqueres va celebrar diumenge al matí la 8a edició de la seva marxa popular. La prova, absent totalment de cap caràcter competitiu, era oberta tant a corredors com a caminadors i va acabar reunint uns 170 participants, una xifra que es mou dins els paràmetres de les últimes edicions. És una prova que sempre s'ha mogut sobre els 150 participants, a vegades els superàvem una mica. L'any passat va tenir com una eclosió, també suposo que era, sortíem de pandèmia, la gent tenia moltes ganes i vam arribar a aquests gairebé 200. Avui estarem sobre els 170, vull dir, correcte. Vull dir, ens movem amb uns números que són els que esperàvem, perquè no ens agradaria tenir-ne 50, però tampoc ens agradaria tenir-ne 400 perquè no els podríem acollir, no estaríem preparats, eh? La principal novetat d'aquesta 8a edició era que la Marxa Popular de Porqueres estava integrada dins el nou circuit comarcal de caminades, anomenat Fem Drecera, promogut pel Consell Esportiu del Pla de l'Estany. El circuit inclou dos tipus de proves, les marxes curtes i les marxes llargues, i la de Porqueres formava part del segon grup. I és que proposava un recorregut d'uns 15 quilòmetres de muntanya, a cavall entre els municipis de Porqueres i Camós, sense massa dificultat i apte per tothom. Sí, el recorregut varia sempre. O sigui, l'únic que té en comú és el punt de sortida i arribada, i també que els municipis que toquem solen ser Camós, on una vegada hem tocat una mica Sant Miquel, però sempre toquem bàsicament Porqueres i Camós. El recorregut no és un recorregut senzill, és un recorregut de muntanya, però és apte per tothom. Vull dir, sí que té algun trosset una mica més tècnic, de corriol i tal, però té molta pista i és bastant agradable de fer, no té massa dificultat. La prova va tenir una sortida oberta, per la qual cosa tots els participants podien anar sortint a mesura que anaven arribant en qualsevol moment entre 7:45 i les 8 del matí. Tenien la possibilitat d'esmorzar a mig camí, tot i que la majoria van acabar fent-ho en acabar a la mateixa zona esportiva de Mianigas.